companyies que es van enfrontar acarnissadament. Angelina Jolie s'ha entrevistat amb el president del país i s'ha oferit a col·laborar en el retorn de refugiats a la terra d'on foren expulsats. I així com veuen i escolten, sona el major festival europeu de reggae. La música va començar ahir de vesprada a envair els carrers de Benicàssim. Com tots vostès saben, estos que veuen són els primers concerts. I entre d'ells trobaren els espanyols Morodo o Anthony D. I són només, recordem, no, alguns dels 250 formacions que passaran en realitat per Benicàssim fins al pròxim 28 d'agost. I amb música i d'esta forma tan refrescant posem ja punt i final a la revista d'avui, com veuen a este escenari espectacular des d'esta cala de Moraira. I això sí, esperem que tots vostès estiguen on estiguen, hagin disfrutat com nosaltres de la seva companyia i estem disfrutant d'este diumenge d'agost. Espai patrocinat.